Bé, perquè si d'alguna manera el cristianisme té una dimensió d'acció ètica de cara a transformar la realitat per fer-la més evangèlica, d'alguna manera sempre que decidim alguna cosa o actuem en tot allò petit que fem, tant a l'àmbit quotidià com a altres àmbits, a la feina, quan ens manifestem o el que sigui, d'alguna manera sempre decidim a partir d'uns valors que hi han que nosaltres considerem important, però aquests valors hem de ser molt conscients que els nostres valors que tenim estan influïts per una matriu, és a dir, la primera és els valors cristians que tenim, que ens han educat i que creiem que són els importants a la nostra vida, perquè creiem en el projecte de Jesús, però després també estem visquent en una societat que té uns valors a l'ambient, que a vegades que això es diu ethos social. L'ethos social està molt influït per un sistema econòmic que es pot titllar de capitalista amb tots els adjectius possibles, neoliberal, global. També hi ha certs valors que provenen més de la postmodernitat i després també altres valors que provenen d'altres àmbits, no? Llavors, quan decidim d'alguna manera hem de tenir molt present que estem impregnats de tots aquests valors i moltes vegades no tenim la lucidesa suficient per saber quin hem de prioritzar, quin no. Hi ha molts àmbits de la vida quotidiana com l'oci, com la família, que han estat impregnats de valors que provenen més del sistema econòmic que no de l'Evangeli, en aquest sentit. Jo insisteixo molt, potser, amb el gran valor que l'allunya del sistema econòmic actual i també de la postmodernitat, que precisament l'ha accentuat molt, que és l'individualisme. El que pot aportar el cristianisme és una certa dimensió comunitària que ens faci sortir excessivament d'un individualisme extrem que l'ha portat el sistema econòmic, ajudat també per la postmodernitat. Altres valors com la gratuïtat, la vida entesa com a do, no només com a construcció nostra, la capacitat de discernir, d'interiorització, de fer silenci, per no deixar-nos aportar precisament per aquests valors que estan a l'ambient i que moltes vegades, sovint, el mercat, els valors, per exemple, que hi ha al mercat, són condicionants molt més subtils que abans potser en una societat tradicional ens adonàvem dels condicionants. I ara moltes vegades no ens adonem, però en canvi moltes vegades el nostre comportament està molt impregnat d'aquests condicionants que d'alguna manera, com els incorporem a la nostra vida a través d'un acte individual, ens creiem que som fruit de nosaltres. Moltes vegades no som fruit de nosaltres. Vull dir, estem en un mercat que interessa vendre coses, que interessa promocionar determinades coses i això se'ns va, com si diguéssim, impregnant i ho estem valorant com a positiu. Només jo demano, aquell quadernet demana una certa lucidesa, una certa capacitat de discerniment per això. Altres valors, el factor esperança, el factor profètic, l'adonar-se que en tot sistema de participació democràtica hi han d'haver-hi valors, al fons, que l'ajudin a desenvolupar-se, com la llibertat, la igualtat, la fraternitat, i això són valors genuïns cristians, o els valors de l'austeritat, inclús parlo de la interpel·lació de les doctrines, o més que doctrines, de les creences sobre el decreixement, com poden ajudar això a millorar una societat que precisament hi ha molt, que vull dir que es malbaraten molts recursos. També entra el tema més de fons de l'ecologia. I al final també inclús parlo de la visió de l'autoritat, que això ho hem de dir-ho en veu molt baixa, però perquè no sempre s'ha exercit l'autoritat del cristianisme de la manera que genuïnament la va exercir Jesús, que és l'autoritat des de l'abaixament, no? Des de mostrar-se feble. Doncs totes aquestes coses jo crec que es poden aportar a la nostra societat amb diàleg, perquè no es tracta que nosaltres tinguem els valors per millorar, sinó que d'alguna manera hem de dialogar per entre tots millorar el sistema i millorar la societat, perquè hi ha moltes persones que precisament no estan bé dins d'aquesta societat perquè són una mica les persones més perjudicades per aquest sistema que cada cop més a la societat occidental està creixent molt segons els estudis que estan donant la desigualtat social. I això és fruit que uns tenen més i altres tenen menys. Bé, encara que el quadern d'alguna manera intenta ajudar el lector, inclús a una comunitat o un grup de persones, a pensar aquests valors i a veure la intersecció d'uns dels altres, pensar-los, repensar-los, també el cristianisme també ha d'acceptar que moltes vegades li han vingut valors de fora
que li havia aportat moltes coses. Llavors recupero aquesta frase del Vaticà II sobre signes dels temps per veure que a la societat actual hi ha molts moviments socials que no són de matriu cristiana, encara que potser els valors que defensen són genuïnament evangèlics, que d'alguna manera també poden aportar moltíssim a la ètica cristiana, a la manera de fer cristiana, no? Que el cristianisme no es pot tancar, que és potser un dels de les tentacions actuals amb les societats més secularitzades, que és tancar-se i no escoltar les coses que l'esperit parla des de fora. Us aquí parlo d'un tema que no és pròpiament, no és tan ètic, però totes les noves espiritualitats, amb tota la seva ambigüitat, amb tot el seu egocentrisme que poden tenir, massa cultiu del jo i tot això, són crides precisament a un cristianisme que s'ha tornat massa racionalista, que no atén a la calidesa de les persones, que no ha creat comunitats. És a dir, que d'alguna manera és una certa reflexió perquè es vegi que des de fora també es pot aprendre molt la comunitat cristiana.